bon dia. Tornem a ser aquí. Soc en Xavi Hernández, director de consultoria i gestió del canvi de Montaner Asociados, i us volia comentar avui, diguem-ne, aquesta segona part de l'episodi que té a veure amb el dia després, no? Diguem-ne així, en llenguatge col·loquial seria la remuntada. Perquè és evident que aquest episodi ens ha obligat a treballar en dos escenaris. El primer escenari ha sigut hem de parar el cop, ha sigut un canvi sobtat, ens va venir de cop, havíem de fer alguna cosa i hem de gestionar els recursos, les persones, les hores, magatzems, entregues, s'havia de fer molta gestió. I l'hem feta i això, doncs, d'alguna forma s'ha fet el millor que s'ha pogut i considero que per les converses que he tingut amb altres empresaris s'ha fet realment bé. Però això no acaba aquí. La cosa és, a l'hora que estàvem treballant aquí, havíem d'anar pensant com tornem a sortir a escena, com serà el nostre dia després, com farem aquesta remuntada. Hi ha, per entendre'ns, com tres possibles mirades, no? La primera mirada és, bé, quan passi això, torno a sortir com abans. I aquí no ha passat res. És una opció. La segona opció, com que sé que alguna cosa ha canviat però no tinc massa clar el què és el que faré? Esperaré que hi hagi algú que comenci a sortir i jo m'afegiré, doncs, en aquell carro, que està prou bé, però llavors anirem sempre a remolc. La tercera opció, dir, sé que les coses canviaran, perquè és evident que l'escenari ens ha canviat, canviaran les prioritats, hem entrat en una crisi important social, econòmica, sanitària, i això canviarà una mica les regles del joc a les que estàvem acostumats. I per tant, el que vull fer és reconstruir-me de tal manera que en aquest nou escenari jo pugui funcionar amb garantia d'èxit. Si aquesta és l'opció, diguem-ne que el teu dia després comença avui. S'ha de començar des d'allà mateix. Com comencem? Fàcil. La primera cosa és hem passat una lliçó, hem passat un episodi, allà amb què n'hem après. Què hem après de la nostra empresa? Què tal ha funcionat? Què hem après de la societat, dels nostres clients, treballadors, dels nostres proveïdors, dels nostres partners? Quines lliçons podem treure d'aquí? Fins i tot a nivell personal. És a dir, tu, com a professional, com a CEO, com a directiu, com a tècnic, què has après professionalment de tu mateix? I també personalment i socialment. Serien com cinc columnes en les quals podem anar posant aquelles lliçons que hem après, és a dir, quines coses hem descobert de nosaltres que fins ara no sabíem. Fet això, amb aquest tros ja tenim la primera base, el primer capítol d'aquesta remuntada, i és identificar les nostres fortaleses. Tenim, d'una banda, el que hem après, i d'altra banda, allò que ja portàvem per l'experiència i pel nostre bagatge. És a dir, allò que fem millor que els altres, allò que fem diferent als altres, allò pel qual els altres, clients, proveïdors, treballadors, ens valoren. I, diguem-ne, tot això, veure fins a quin punt a dia d'avui es manté. Quan tinguem això, a partir d'aquí, la segona part és identificar les oportunitats. Quines oportunitats comencen a sortir a curt termini, a mig termini. I amb aquestes fortaleses, què podem fer per aprofitar aquestes oportunitats? Quan tenim això, bàsicament, l'única volta més que li falta és dir, molt bé, quan jo aprofiti aquestes oportunitats, quina és la meva aspiració? És a dir, com vull ser reconegut? Com a empresa o com a professional? Lligant les tres, les meves fortaleses, les oportunitats i les meves aspiracions, l'únic que cal fer és baixar-ho a resultats possibles. Quin resultat? A 15 dies, a un mes i mig, a 2 mesos, resultats d'evidències. Quines seran les proves de que realment estic aprofitant aquestes fortaleses posant-les per treballar a les oportunitats. Bàsicament, aquest seria, diguem-ne, la manera de poder preparar i començar a sortir allà en escena i, doncs, des d'ara, treballar el dia després per fer aquesta remuntada. Espero que us sigui útil. Gràcies.